la falla infantil va sobre Egipte, li diuen Egipte Mania, i pues, com podeu veure, el ninot indultat és una xica molt mona, és que no sé com li diuen en valencià, en un palmito i en un xiquet, i me pareix molt mona perquè, jo que sé, reflexa un poquet que estem així encara. Magra, que té moltes escenes variades perquè li han ficat un riu davant en aigua i una família de piràmides amb una bebè molt xicoteta i darrere hi ha una escultura que estan fent dos egipcis i m'agrada molt. Pues la nostra falla va sobre el foc i la flama, com podeu veure, i és una crítica que n'hi ha que respectar el nostre medi ambient i cuidar-lo. I bueno, estem molt orgullosos perquè en apenas pocs mesos, de setembre a març, hem plantat dos falles i això per a nosaltres és pues, un privilegi.